La Casa Antoni Roger és la seu de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya. Enric Sagnier i Vilavecchia fou un dels arquitectes més prolífics dels segles XIX i XX. La construí al costat dret de l'Eixample, entre el 1888 i el 1890, amb un estil eclèctic d'aire modernista, vestit amb pedra de Montjuïc, que barreja columnes jòniques, merlets, baranes de ferro i pedra, ulls de bou, greques, mitjos arcs i llindes renaixentistes, amb el marbre majestuós de l'escala interior. La casa fou la seu de la reconeguda Acadèmia Granados, del compositor i pianista Enric Granados, que va morir amb la seva esposa al Canal de la Mànega durant la Primera Guerra Mundial. Per commemorar aquest fet, el Reial Cercle Artístic va sufragar l'alt relleu de bronze visible a la façana, el creà l'escultor Borrell Nicolau, amb la llegenda d'Apel·les Mestres. La Casa Antoni Roger va passar a ser la seu de l'escola l'any 2000, com ho és també de l'Institut Europeu de la Mediterrània. Amb una superfície de construcció total de 4.400 metres quadrats, 5 plantes i un soterrani, la casa s'ha mantingut, conservat i restaurat, respectant la decoració original i la distribució de les sales nobles. L'any 2012, coincidint amb el centenari de l'escola, es va incorporar al vestíbul, al costat de les escales interiors, l'estela commemorativa a Enric Prat de la Riba, que creà en Josep Maria Subirachs l'any 1987.